Bon dia. Les feines van molt més a poc del que estava previst. Avui s'havien de tomar 3 de les barraques de Son Banya, d'aquest carrer 5 que tinc just al darrere, però finalment no se n'ha tomat cap. El motiu és que s'han trobat molt de problemes a l'hora d'enderrocar el primer habitatge, a l'hora de fer les tasques prèvies per poder tomar-lo. Concretament, hi havia moltes més planxes de fibrociment amb amiant del que estava previst, i també aquesta casa comparteix una part estructural en l'habitatge del veïnat, i si el tomen hi podia haver un perill d'esfondrament. Els operaris han arribat a les 8 del dematí envoltats de fortes mesures de seguretat per part de la Policia Nacional i també de la policia local. Han començat a retirar aquestes planxes de fibrociment molt protegits, ja que tenen amiant i inhalat pot resultar cancerigen. Han de dir que durant tot el dematí els ànims a Son Banya han estat molt tranquils fins que un membre de la premsa ha fet una fotografia cap a l'interior del poblat. Aleshores, els veïnats s'han molestat, han protestat i ha hagut d'intervenir la Policia Nacional. Com dèiem, avui no s'ha pogut enderrocar cap habitatge i demà s'ha habilitat un altre dia per reprendre aquestes tasques i tomar aquestes 3 barraques.